Quan més o menys he mirat de què anava la història, no m'ha agradat. No m'ha agradat com a culer. Vale. Perquè per mi Ter Stegen és el porter de futur Doncs t'agradarà. del Barça. T'agradarà l'explicació. A veure, el que vinc a dir, la notícia que tenim, és que cada cop és més difícil de gestionar la pau a la porteria del Barça. Anem a veure, el senyor Ter Stegen es considera ja preparat per jugar, vol jugar-ho tot, vol ser el titular, Bravo també, ja us vaig avisar, em sembla que estaves tu aquell dia en el programa que vam coincidir, que Bravo va demanar jugar la final del Mundialet. Volia jugar, volia aquest títol. I llavors l'altre es va emprenyar. I l'altre es va emprenyar. Sapiguent això, Luis Enrique ha de gestionar-ho, no? I la prova de que el Barça confia en Ter Stegen, i aquí està la notícia, és que li han arribat diverses ofertes per Ter Stegen aquest mercat d'hivern i el Barça l'ha declarat intransferible. La idea del Barça és que és el porter de futur. Ara bé, quan fem el relleu? Perquè Bravo està funcionant bé. O sigui, que és difícil de gestionar. Ara que Ter Stegen és el porter de futur del Barça, tranquil. Sí, pero un portero que no juega se puede jugar la Eurocopa, ¿eh? Por eso te digo que hay que saberlo gestionar. Hay que saberlo gestionar el año que viene. Que Luis lo está haciendo muy bien en la gestión, porque eso al final los porteros son personas con una personalidad muy grande, son dos porteros. Para mí, los dos porteros más en forma ahora del mundo, más que Neuer. O sea, sí, cualquiera de los dos están a un nivel brutal. Decir que Ter Stegen está mejor que De Gea es mucho decir. No, De Gea precisamente De Gea precisamente este año en el Manchester, yo lo estoy siguiendo y a mí me está sorprendiendo mucho. Es el que está salvando justamente al Manchester para que no esté más abajo. Los dos últimos partidos. Hace 2 semanas en campo del Watford se las comió 2 pelotas. Però una cosa, jo sé que ha funcionat bé tenir 2 bons porters. Jo tenia les meves dubtes, sempre havia pensat que el porter titular és intocable i ha d'haver un jugador veterà que ho accepti. Amb Pinto no va funcionar.